Ens trobem a la Universitat Politècnica de Catalunya, on avui es du a terme l'acte de cloenda del projecte Mar 21. Entre els diferents assistents tenim l'alcalde de Castelldefels, Manuel Reyes, juntament amb l'alcalde de Viladecans, el senyor Carles Ruiz. Pero, ¿quién es el objetivo del proyecto Mar 21? Este proyecto es la posibilidad que abre a esos estudiantes que tienen esa capacidad de poder seguir sus estudios, de poder seguir progresando a nivel formativo y que por lo tanto a través de la colaboración con la universidad puedan seguir adelante estudiando y no abandonen lo que sería todo el proyecto educativo en la adolescencia. A l'acte van participar els estudiants de tercer i quart d'ESO de diferents centres de Viladecans i Castelldefels que foren l'essència del projecte. Un projecte que acosta joves de tercer i quart d'ESO a la universitat, joves de tercer i quart d'ESO triats perquè descobreixin l'interès de la ciència i la tecnologia. A més, fem molta pressió en el treball en grup. Realment, avui en dia no es pot fer res, o pràcticament res, en solitari. Més endavant es va visualitzar un vídeo sobre tot el que es va desenvolupar durant el projecte, on els diferents alumnes estaven coordinats pel personal de la UPC. Els alumnes també van parlar durant l'acte i van expressar la seva experiència. Hem sabut el que ha estat treballant en una universitat, que això fa uns mesos no ens ho hauríem imaginat. Estem molt contents perquè hem après d'una forma diferent a la que es fa a l'institut, que no és amb paper i boli, sinó fent pràctiques molt interessants. Tenim un altre punt de vista del camp de la ciència i he vist que la ciència no només són fórmules i que sinó també és investigació i fer experiments i això m'ha agradat molt. Finalment, es van atorgar diplomes als centres col·laboradors i als mateixos alumnes. Gràcies i bona tarda a tothom.